Hola, soc Maria Trellis Villanueva, professora contractada doctora de l'àrea de Parasitologia de Farmàcia de la Universitat de València. Comencem el mòdul 6 sobre la relació entre els paràsits i la nutrició humana. I vaig a fer-vos una introducció sobre el concepte de parasitologia nutricional i sobre de quina forma es distribueix el contingut del mòdul en les diferents lliçons. Al llarg de 7 lliçons es detallaran les accions nocives, les patologies i les manifestacions clíniques més comunes en relació als paràsits intestinals, així com les seues repercussions sobre la nutrició i salut humana. A més, es tractarà l'alimentació com a part de la nutrició, per la seva implicació en l'adquisició o en la protecció de les parasitosis intestinals. Les quatre primeres lliçons del mòdul s'han organitzat per descriure el paràsit o el grup de paràsits d'interès, el seu mecanisme d'acció i els efectes sobre l'hoste. La lliçó 6.2, Giardia duodenalis i el síndrome de malabsorció. La lliçó 6.3, blastocistis SP i la síndrome d'intestí irritable. La lliçó 6.4, el minç de transmissió pel sol i nutrició humana. I la lliçó 6.5, cestodes intestinals i nutrició humana. En les dues darreres lliçons del mòdul parlarem, per una banda, sobre l'alimentació infantil i els paràsits intestinals, a la lliçó 6.6, lactància materna a la protecció dels paràsits intestinals. I per altra banda, i per concloure, farem una revisió dels paràsits intestinals més rellevants en nutrició humana i la seva relació amb el desenvolupament infantil, a la lliçó 6.7, parasitisme intestinal i desenvolupament infantil. La relació dels paràsits amb el seu hoste és un equilibri entre les accions nocives que exerceix el paràsit i les accions defensives de l'hoste front a la infestació, la resposta immunitària. En el cas dels paràsits intestinals, a conseqüència d'aquestes accions, poden aparèixer en l'hoste símptomes clínics relacionats amb patologies concretes, com són, de forma general, la diarrea, el síndrome de malabsorció i l'anèmia, amb la conseqüent repercussió sobre l'estat nutricional. En aquesta diapositiva anem a centrar-nos en els efectes de les malalties parasitàries sobre la nutrició-alimentació humana. A conseqüència dels símptomes que provoquen, apareixen afectacions a diferents nivells. Per exemple, les persones parasitades solen presentar una alimentació deficitària, en concret, una ingesta deficitària per disminució de la gana. Això és degut a les citoquines proinflamatòries que s'alliberen com a resposta defensiva i que inhibeixen la gana, la interleuquina 1, el TNF-alfa o també per la sintomatologia digestiva. Una altra qüestió és el cas de l'assimilació deficitària dels nutrients. Les causes poden ser altres: pèrdua de nutrients al perdre de forma crònica sang per excrements o orina, en el qual es dona un buidatge dels dipòsits de ferro i, finalment, una anèmia. Una altra causa pot ser la mala digestió i o mala absorció. Els paràsits dificulten diferents passos dels processos de digestió i absorció dels nutrients. I un tercer punt seria una altra possibilitat, la disminució de la utilització de nutrients per la sintomatologia, com ara els vòmits, les diarrees, les alteracions de la funció hepàtica que afecten a l'absorció dels greixos, per exemple. Per analitzar la relació entre paràsits i nutrició, en l'altre sentit, revisem de quina forma la nutrició o alimentació humana pot influir en les malalties parasitàries. La primera de les relacions és la que protagonitzen els aliments i l'aigua com a font d'infestació humana, per estar contaminats fecalment. És coneguda la relació entre les malalties diarreiques i el proveïment d'aigua, la gestió d'excretes, la higiene, el medi i els aliments, aquells que es consumeixen crus o semicrus, preferentment. I la segona possible relació és la de l'estatus nutricional. Quan es troba alterat, una malnutrició, per una banda, es redueix l'eficiència dels mecanismes defensius de l'organisme i, per l'altra, es facilita la infecció i l'aparició de malaltia parasitària i quadres greus.
S'ha comprovat que la desnutrició prèvia a la infecció augmenta la incidència, la durada i la severitat de les malalties parasitàries. Com a resum de l'exposat prèviament, en aquesta figura, us ensenyem com es pot entrar en el cercle viciós de la desnutrició i les malalties parasitàries en poblacions desnodrides i amb infeccions contínues i repetides. L'efecte del paràsit sobre el seu hoste és la suma de les accions nocives. Aquestes accions nocives es poden classificar en un primer punt, mecàniques. Dins de mecàniques trobaríem les traumàtiques per trencament dels teixits, les compressives, quan un paràsit és molt gran o n'hi ha molts paràsits petits en el mateix punt, obstructives, un paràsit gran o molt petits, però molts, taponen la llum d'un conducte natural. El segon tipus d'acció nociva és la de tipus espoliador, que té l'aversió directa quan el paràsit, per exemple, s'alimenta del seu hoste, o la espoliació indirecta, és a dir, el paràsit impedeix que l'hoste absorbisca correctament els seus nutrients. Una tercera acció nociva és la toxicoquímica, pels productes metabòlics del paràsit alliberats en l'hoste, que són absorbits fins al torrent sanguini i de vegades poden tindre una acció tòxica. La quarta acció nociva és la de tipus infecciós. Al provocar ferides o inflamació, són la porta d'entrada de posteriors infeccions secundàries, normalment bacterianes. I la quinta és per a altres accions, per exemple, la debilitació que acompanya les parasitosis. Els individus que agafen una infecció són més susceptibles a una altra infecció. En poblacions amb parasitosis cròniques és més probable patir altres infeccions. Per a concretar, les repercussions nutricionals de les parasitosis varien en funció dels grups de paràsits que es consideren i del seu hàbitat de parasitació. Tenim, per una banda, els helmints intestinals, responsables de malalties com l'ancilostomosi, l'ascariosi, tricuriosi, estrongiloïdiosi, esquistosomosi, i els unicel·lulars, els protozous, que tenim de tipus sanguini, com la malària, o de tipus intestinal, com la giardiasi. En tot cas, de forma general, podem dir que les parasitosis tenen un efecte negatiu sobre el desenvolupament físic i cognitiu de les persones, ja que s'associen amb mancances nutricionals, especialment ferro i vitamina A. Però també s'han descrit faltes d'energia, iode, proteïnes, folats, vitamina B12 i zinc. Les repercussions de les parasitosis i els dèficits de macro i micronutrients associats varien en funció de l'edat. En la infància i l'adolescència s'associen amb disminució del creixement, un baix pes per a l'edat, una disminució de l'activitat tant física com mental, un increment de l'absentisme escolar i, en el cas de mares parasitades durant l'embaràs, sovint els nadons presenten un baix pes al néixer, i malformacions. En adults, les parasitosis s'acompanyen de forma general d'una disminució de l'activitat física i mental, disminució de la capacitat i productivitat laboral, inclús de la mort. En el cas concret de dones embarassades afectades per parasitosis, hi haurà un increment de la morbiditat maternal i fetal. I així us deixem unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet perquè completeu la vostra formació sobre aquesta lliçó. Moltes gràcies per la vostra atenció.